Estimats pares, estic molt bé. Penso en vosaltres en tot moment. Si us pregunteu què vull fer, em sembla que la resposta és evident. Jo vull ser famós. Vull viure a prop del sol, treu les maletes, sóc el guanyador. Tot per demostrar que mi lliure tinc, sé que me'n sortiré, perquè vull ser famós. Na, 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 na. Un drama total, la gira mundial, la Grècia olímpica. Se'l veu tan bé. Que se'l veu bé? Està perfecte. Me n'alegro tant. Per tu. Me n'alegro per tu. No malinterpretis, no és perfecte. He fet una llisteta de coses que han de canviar entre nosaltres, però quan hagi canviat aquestes 47 coses, serà del tot perfecte. Oh, què estic fent? Justament quan em faig una mica amiga de la Courtney, em morrejo amb el seu nòvio. Sóc una mala persona. Si torna a passar, li diré. Està malament que tingui moltes ganes que torni a passar. Mala persona! És tan guai tenir una amiga per parlar, sobretot ara que en Duncan ha tornat. Segurament encara li agrada la Gwen, és normal. Però també vol conservar les dents, la Gwen. T'imagines que tu, jo i en Duncan fóssim els 3 últims concursants? Seria una autèntica passada. Només tu, jo i el meu nòvio. Què creus que és capaç de fer en Chris perquè ens enemistem? Val més no imaginar-s'ho. Millor que sigui una sorpresa. No! No et mengis la cosa del verí, és verinosa! Voleu dir que parlava adormit? Ho sento. Si de cas, jo me'n vaig. En Tyler i l'Al són carn i ungla ara. Després d'haver-se passat tanta estona tancats en aquell avió a Londres, fins i tot van expulsar en Noah. En Noah! Sobretot trobo a faltar el sorollet dels seus pauets. I ara, crec que jo podria ser el pròxim. Et passa res, Tyler? Si m'ho expliques, potser et puc ajudar. És que he vist una cosa. Ostres, quin son tan profund. El son de la mort. Oi que m'entens, Tyler? Mort. En Tyler ens ha vist a mi i a la Gwen fent-nos un petó i ara està nerviós, però em sembla que ja sap que no ho ha d'explicar. Val més que ho sàpiga. No sé guardar secrets, jo. En Duncan i en Tyler. Haig de descobrir què els hi passa a aquests i fer-ho servir. I ara prepareu-vos per uns reptes que en podríem dir de categoria amateur. Perquè avui recrearem els Jocs Olímpics originals. I ens dirigim cap al bressol dels Jocs Olímpics, que van ser a... Gràcia, l'Atlàntida. El món olímpic? Incorrecte, fictici... Què? Ens dirigim a Roma, Itàlia! A menjar pizza! Però la Courtney tenia raó. Els Jocs Olímpics van néixer a Grècia. No, van néixer... A Grècia tenen raó. Becaris! Segurament tothom s'hauria d'agafar algun lloc de l'avió. Tothom menys tu! I tu, val més que busquis una mica d'informació sobre Grècia. I ràpid! Cap a Grècia, doncs! Xef, canvi de plans. Ja us podeu preparar tots pel combat! Serà un joc de nens. És impossible que aquests atletes perdem una prova olímpica contra un equip on no hi ha cap home. Ei! Espero que t'afavoreixi la plata. A mi em queda bé l'or. Te'n deixaré una de les nostres amb molt de gust perquè les tindrem totes. Ei! Ai, Què significa això? què vols dir? T'estaves mirant en Duncan. Estava... has de fer alguna cosa amb aquesta cresta que porta. Era el número 7 de la llista de coses per canviar, però ara m'agrada i tot. Fa coses rares, l'amor. Sí, l'amor fa embogir.
Benvinguts a l'Acròpoli d'Atenes, Grècia, el bressol de molts dels primers atletes olímpics, que, tal com m'ha explicat el meu becari, competien despullats. Molt bé, toca treure'ns la roba. No, només era una curiositat, no un ordre. No cal que ho fem igual al 100%. Anireu vestits, molt ben vestits. Només us haureu de despullar si hi ha un empat entre dos. Avui farem les coses d'una manera una mica diferent, perquè l'equip d'en Chris és molt guapo, hi ha un home menys, i l'equip Amazona és quasi femení. Perquè la cosa quedi equilibrada, totes les proves d'avui seran executades per parelles. Cada victòria us fa guanyar una medalla d'or. L'equip amb més ors guanya uns bitllets de primera pel pròxim viatge. Els segons guanyen una brutal eliminació. I medalles de plata, oi? Els segons enduen la plata? No hi ha medalles de plata, només d'or. Per als Jocs Olímpics? Només d'or, i prou! De petit, sempre m'imaginava que era un atleta dels Jocs Olímpics. Pel plantat a dalt del podi tot orgullós amb el cap alt, mentre escoltava l'himne nacional. Ai, d'algun altre país guanyador. Portant a casa una altra plata pel Canadà. El primer esdeveniment històric és la cacera del tresor grec. L'interior de l'Odeó de Pèricles és ple d'unes fileres de columnes laberíntiques. Els concursants han d'escorcollar aquest antic bosc de columnes i tornar amb el tresor grec que hi ha a dins. El primer que trobi el tresor s'endú l'or. Va, qui vol entrar? Jo? Què? Potser jo no. Si vols anar Fes tu, tu jo aquest i jo. La Gwen contra en Duncan, doncs. Ostres! Això serà molt... xulo. Ara hi ha tensió entre en Duncan i la Gwen? Potser en Tyler i la Gwen es veuen en secret i en Duncan està... No. Paciència. Heu vist quines vibracions? A la Gwen ja li agradava en Duncan la temporada passada i a ell també li ha agradat sempre una mica la Gwen. Hi ha un nou grup de fans dels Wencan. Vés a saber si aquest any fundaran un nou grup de fans del Sier Codi. No, Coderra. Quin problema hi ha? Que la faci una altra, aquesta prova. La decisió és definitiva, Duncan. Què has dit? No he dit res. I no diràs res més fins que s'hagin acabat els Jocs Olímpics. Fins aleshores, o pots tancar la boca o pots cantar. Així començaràs a recuperar les cançons que t'has perdut mentre incomplies el contracte. I, si parles en comptes de cantar, et guanyaràs una fuetada amb la tovallola olímpica del xef. I una tovallola, quina por que tinc. N'hauries de tenir, soldat. Au! Malament! L'havies d'haver cantat, aquest au, tio. Molt millor. Per què ho volem, això? Aquests escuts espartans autèntics us ajudaran a aconseguir el tresor. Perquè el tresor que busqueu està lligat al senglar d'Ariman. Que tingueu sort. Duncan, el xef et seguirà, o sigui, que fes el favor de cantar-ho, el que hagis de dir. Xef, toca el corn de guerra espartà. Això és el corn de guerra espartà? De veritat? Vinga, marxeu de seguida. Els altres, seguiu-me. No ens quedarem a vigilar? De prop? Tota l'estona? No, hem de canviar de canal, com els Jocs Olímpics reals. El pancraci és una art marcial antiga sense cap mena de regles. L'home que no es rendeix guanya l'or. Sóc l'amazona més forta i m'ofereixo per lluitar pel nostre equip. Posaria la mà al foc, que sóc jo el més fort. Tal com deia... S'ha acabat! Jo vull lluitar contra la Courtney! Hi ha de participar algun voluntari de l'equip. Sóc molt guapo. N'hi ha algun? Vinga, les podem derrotar! Un moment, jo era de l'equip de lluita primària. Doncs hauríem de fer un pacte. Jo et cedeixo el meu lloc si em jures que em tornaràs el favor quan calgui. Us asseguro que us destruirà! Endavant, tots al ring sense perdre més temps. Els meus primers Jocs Olímpics és genial! Sí, espero que la Gwen ho faci més bé que nosaltres.
Que bé que m'has ajudat, friqui. Això per haver fet mal en Cody! Molt bé, Courtney! Escarmenta aquest burro! Visca les Amazones! Vinga, Tyler, fum-li canya, home! No vull fer mal a una dona! No tingueu por, noies! Us vinc a salvar! Surt del mig d'un microbi! Li has dit microbi i s'ha acabat! Sou molt agressives, però no hauríeu de lluitar contra nosaltres? Respecte! El meu Cody! El mateix equip! Noies, noies! Cody! Ho pagaràs car, això! Dues medalles d'or per en Chris és molt i molt guapo! Dues? Ei, aquesta havia de ser una prova per parelles, però vosaltres l'heu convertit en un combat d'equip. En un món en què l'ou en pot guanyar un mític or olímpic, tenen alguna possibilitat les Amazones? Descobriu quan tornem a un drama total... La gira mundial! Vine! Senglar, senglar, senglar! Ella estava... Hauríem de... Tu primer. Ho sento, comença. És l'hora de la cançó. Sisplau, continueu, aquest cop amb música. Gwen, encara que això sigui un duet, només ha de cantar en Duncan. Sé el que tu penses, jo penso com tu. No sé el que tu penses, només ho saps tu. No sé què ha passat, però no lamento res. De veritat? O perquè la que tu ja saps encara no ho sap? Ningú sap el que ha passat. No exactament, algú ha parlat. No havien de veure res, però la porta no tancava prou bé. Té una veu tan maca, però no entenc la lletra. Crida més! Calla! Aclarim-ho! Aquí tots dos! Guarda-ho per més tard. Vigila amb l'or! El dolor! Quina tremolor! Hem de parar aquesta lluita. Això no té color. No hi ha sortida! Jo d'aquí ja no em moc! Gràcies, bestiola, perquè jo guanyo el joc. Molt bé, Gwen! Sí. Està bé, en Duncan? Quanta estona heu estat sols abans que nosaltres arribéssim? Següent prova, anem tirant. I en Duncan què? No l'hauríem d'ajudar? Ja se'n cuidarà el xef, anem tirant. Una cançó interessant. Algú s'ha portat molt malament. Benvinguts a la prova d'obstacles, que requereix molta velocitat i flexibilitat. Els concursants han de saltar aquests obstacles cada cop més alts mentre corren cap a la meta. El primer que la travessi guanya l'or. I com que la Heather i l'Alejandro són els dos únics que encara no han competit, l'hauran de fer ells solets. Ho sento, però jo sóc ràpida i molt flexible. Si perdem aquesta nit, expulsarem el que no hagi guanyat cap medalla, d'acord? Oh, genial! Un home no ha de ser tan flexible. Ho hauria de fer en Cody, això. El segon concurs va competir en una prova d'obstacles i va guanyar el desitjat premi de consolació. Ai. Ens fan por a tots les coses que saps. De veritat, ens fan por. Preparats? Llestos? No pateixis, et puc deixar la meva medalla si algun dia vols fer veure que ets una campiona. Ah! L'or! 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 Tio, vinga! Vinga! Tranquils, amics meus, la victòria ja és meva! Sí! Oh! Sí! No! Una d'or per les Amazones! Què cony? Oh, tio! S'ha acabat ja! Jo he de tornar amb l'equip! Però on se surt d'aquí? Molt bé! Ara, de veritat, on és en Duncan? En Duncan vindrà de seguida que pugui.
Vull dir, si encara és viu. Sí? Què vol dir, això? Ens podem concentrar una mica, sisplau? Ha arribat l'hora del temut desempat d'equips! Un moment, Chris. Sembla que estiguis molt preocupada. Home, sé com et sents i... Que saps com em sento? Vols dir que te'n fas càrrec? O potser vols dir que tu sents el mateix? Mireu! Ales! Atenció, sisplau! El xef s'ha passat més d'una hora fent aquests 2 parells d'ales amb cera i amb les plomes que hem trobat al motor de l'avió. Un membre de cada equip s'ha de lligar les ales i volar directament fins allà... tal. El que agafi aquella medalla d'or del cel guanya els Jocs Olímpics i el bitllet de primera pel seu equip. Sembla una mica perillós, això. Gens ni mica. Necessitarem una mica més de cera. Què, doncs, qui volarà? Volaré jo, per tots vosaltres. Gràcies, Cody. Equip jo superguapo. Qui va? Ho faré jo, fins al final. I com que és un desempat d'aquests, abans de lligar-vos a les ales, sisplau, poseu-vos aquestes disfresses de batalla espartana autèntiques. Sembla un àngel. Aquestes disfresses no són autèntics. Ens és igual. Estarà molt igualada la cosa. Sí, massa igualada. Els hem de distreure una mica per frenar-los. És el moment de tornar-me al favor. Sisplau, digue-li a la Courtney el que saps d'en Duncan i la Gwen. Preparats? Ara. En Duncan i la Gwen s'han morrejat. Què? M'he tret un pes de sobre. Ha dit que vés. Preparats? Quina cara tens? Em pensava que érem una mica amigues. Tu, tio! Va! Duncan? Duncan? M'has cridat? Ei, maco el biquini! Ah! Canta! Vola, Cody, vola! Cody, no et moguis d'aquí. Però perdrem. Cody, no et moguis d'aquí. Estàs tan eliminada. Jo la votaré. D'acord. Faria el que fos per la Gwen. Em farà un petó tard o d'hora. Estan perdent les plomes. Potser és estacional? Vinga, Cody. Calla! No el pots animar! Ux, quin mal! És increïble! Ni una esgarrinxada. Guanyen les Amazones i els perdedors tornen cap al compartiment de l'eliminació per segona vegada en aquest concurs. Sí. Au! Au, ostres, no em pensava que et fes mal al puny quan dones un cop de puny. Has deixat caó en Duncan! No, que fort! Les teves fans es posaran histèriques! Així! El petó va ser guai, super guai. Però ha valgut la pena? Evidentment no duraré gaire més. I segurament ja estan eliminant en Duncan ara. Bé, ja som aquí. Analitzem per què en Tyler s'ha ofert per fer el desempat que ha perdut, cosa que fa que sigueu aquí. A més, una noia li ha fet un KO tècnic. És graciós, sí, però no és útil. L'Alejandro l'ha espifiat a la cursa d'obstacles que ha originat l'empat, cosa que fa que sigueu aquí. A més, s'ha autonoquejat quan volia ser més home que una noia. I tot això amb una cua de cavall al clatell. Què hi tenen a veure els meus cabells? I en Duncan ha perdut el seu primer repte i ha despertat molts amors i molts odis. A més, si totes les noies queden eliminades, no tenim ni idea d'amb qui es morrejarà en el futur. La vostra decisió és clara, però avui jo tinc l'última paraula. I el salt de la vergonya avui el farà...
Aquest becari! Bé, Exacte, nois! Jo també passo dels vots. No penso enviar en Duncan a casa ara que la diversió acaba de començar. L'equip d'en Chris és molt guapo. Es queda tal com està per ara. Faran les paus, la Courtney i la Gwen. I qui farà el pròxim salt? Veieu aquí a Un drama total, la gira mundial!